Juan me ha dicho, ¿este te vas a poner? Moltes gràcies a tots per participar i bueno, hi ha una gentada enguany. Molt bé, ara passem a donar els premis infantils. Primer, el premi a l'elegància, lo Cesc. On està? On tenim el Cesc? Partits elegants i originals, és a dir, que ens ho heu ficat difícil. I molt xulos. Cesc! Molt bonic! Vinga! Au! Moltes gràcies! Molt bé, Nil! Molt bé, Nil! Ara premi de participació per a tots els nens. Va, aneu passant. Nil, a veure que farem una foto. Sí, per la Míriam. Eles na posada do meio. Aquesta nena, mira que sí. Y estas con los El de la Roser de Calarrius. Vine cap aquí. La gerra de cervesa. La gerra de cervesa. No, el zero. També mireu si voleu. Au, crida. Dolores, on té la Dolores? Dolores del Pedrolet. Gràcies! Au, Mimi. Molt bé, m'ha empatat. S'ha empatat. Home, mulles. I la Míriam. Míriam.
pa' aquí. Facundo. María Teresa! A tots! Venga, xiquets. Juanita. La Mari Carmen. La Esperanza. Esperança! La Filo. Quilo! Cada dia que I falta més. La Montse. I la Montse. Vinga. Ara digueu vosaltres unes paraules, animeu que l'any que ve participi. No, això, vinga, l'any que ve, la segona edició amb TV3 i la passarel·la 080. ¡Vamos!